Bona tarda. Bé, el plenari d'avui del mes de març ha sigut un plenari així curt, però a destacar dues coses. Un, primer que res, el tema del manifest de la dona, que havia de ser pel dia 8 de març, però que evidentment estem a finals de març i ha passat, però malgrat tot estem d'acord amb tot allò que diu el manifest sobre el tema de la vaga feminista, que tothom, si se'n recorda, va ser d'un suport majoritari, no només a nivell de Catalunya, sinó a nivell de tot el món, i que per tant, la reivindicació de les dones és el que diem sempre, que tant de bo no s'hagués de fer, però es ve fent cada dia, perquè veiem que el que és a nivell d'ajut i suport a la dona, cada vegada veiem que potser està més qüestionat per segons quins sectors. Per tant, davant d'aquesta involució que veiem que torna bé del que representa el món de la dona, del que representa el seu estatus, que prou feines encara no arriba moltes vegades al mateix estatus de l'home, i que malgrat això veiem que hi ha una involució altra vegada per tornar a reduir el paper de la dona dins del que és la societat contemporània, des del grup d'Esquerra Republicana donem suport a totes aquelles manifestacions que suposa de cara a la dona un reconeixement i, evidentment, equiparar-la al 100% en tots els drets i deures que tenen els homes. Això per un costat. Després, una altra de les coses, un dels altres punts a destacar que ha sortit avui, ha estat el tema d'una moció presentada pel grup socialista sobre el suport a les oliveres mil·lenàries i arbres monumentals. Bé, està clar que des del grup d'Esquerra, tal com hem dit aquí al plenari, estem totalment d'acord en el que és el suport a les oliveres mil·lenàries. Potser parlaria més d'oliveres centenàries, més que no pas d'oliveres mil·lenàries, però així tot, perquè sobretot ens estem basant en un tipus d'olivera, que és l'olivera farga, i l'olivera farga de per si és un arbre monumental perquè creix molt més que els altres. Però bé, davant de l'expoliació que comença a haver, més que expoliació, la venda que fan molts propietaris, o alguns propietaris d'aquest tipus d'oliveres, això fa que s'hagi posat en situació d'alerta al territori, perquè, clar, és una particularitat del que és el territori de l'Ebre, i a més perquè són arbres que són d'una preciositat extrema. Clar, suposo que el que s'ho ven és perquè no li dona valor al rendiment que dona la finca, i davant d'això, doncs, bueno, més val tindre uns diners frescos i ràpids que no, doncs, esperar aviam si el que és el producte. Per tant, l'oli se revaloritza, té un bon preu i es pot arribar a viure d'això. Com ara per ara això sembla impossible, la gent, doncs, busca això, no? I més qui menys, doncs, o qui vol, en aquest cas, doncs, bueno, es venen algunes oliveres que té la finca i qui dia passa any empeny. I hem dit que una de les coses que hem de procurar primer és la sensibilització, de dir, home, evidentment que com esteu pot ser el que vulgues, però què representa tindre una olivera en aquella finca, sobretot dels anys i la gent que ha passat per aquella finca, bé sigui de la família d'ell o d'altres que l'han comprat i per tant ha passat de mans en mans, però que representa que allò és com una mica com un membre de la família. Per tant, conscienciar-los del patrimoni personal que representa tindre una olivera d'aquest tipus, i sobretot que pugui haver estigui acompanyat de les subvencions que pertocarien a la producció de l'oli. Sabem que la Unió Europea, doncs, el que és la política agrària comuna, priva uns altres interessos, que no són els dels productors, i per tant sobre els pagesos. Aquí estem en un territori, tal com hem dit abans, de minifundis, comparat amb els grans latifundis que hi ha a les Castelles, Andalusies, Extremadures, etc. I això fa que, clar, com la política agrària comuna beneficia a les grans extensions en lloc de la producció i, per tant, dels petits propietaris, ens veiem que, bueno, doncs, el pagès que es dedica al conreu de l'olivera, ja no parlo del cítric, perquè això és un punt i a part, que déu-n'hi-do, que també donaria molt per a parlar, clar, se veu abocat de dir, home, si he de fer els tractaments, si he de ruixar, que si he de tirar l'herbicida, si he de fer el nou cultiu, si he de menar, si, etc etc etc, si he de pagar les contribucions i no sé què més m'has dit, i resulta que la producció d'oli que he fet enguany, en què ha plogut poc, que he fet massa grau, que no sé què, no em dona, algú hauré de fer per a tirar endavant. I si estem parlant d'una persona que té 60 anys o 70 passats i que no veu relleu generacional, doncs decideix, doncs, bueno, mal per mal, per poc que em queda, doncs vaig venent. Tant de bo això no hagués de passar, que tingués relleu generacional i que la política agrària comuna estigués enfocada sobretot a l'ajut directe al productor, en el productor d'oliva,
i sobretot, ja us dic, cap als territoris que són, bueno, doncs en territoris de finques petites. Per tant, des del grup d'Esquerra Republicana hem donat suport a la moció, però això hauria d'anar acompanyat d'incentius, de subvencions i d'ajuts per a la pagesia, en aquest cas, del territori de l'Ebre. Moltes gràcies.